són xilografies, o sigui que són gravats damunt fusta, impresos a Innsbruck, a Àustria, un especialista per aquestes coses, i l'assumpte del neó, que és molt, diríem, més actual, per dir alguna cosa, sempre li dona un toc, diríem, criticable a la situació, no? Una cosa natural, ancestral, i l'altra molt, diríem, molt actual. Bueno, això és una de les parts, diríem, que m'interessa dins del món aquest, d'aquesta exposició. És una miqueta de retorn a la natura, de retorn a que la bellesa no està dins de l'estètica, sinó que la bellesa té a veure amb aquesta primitivitat, amb aquesta manera de ser molt diríem, molt autèntica. Llavors el dibuix està desdibuixat ja expressament, en cert modo, per donar-li aquesta primitivitat, no? Ens ha convidat l'Ajuntament d'Eivissa i després hi ha una altra exposició a Sant Antoni que ens ha convidat també l'Ajuntament de Sant Antoni d'Eivissa. I ara fa poc també hi va haver una exposició amb obra recent meva, adquirida pel museu, una exposició, diríem, col·lectiva, de cosa bastant actual, posat, diríem, davant de coses antigues fenícies per demostrar les diferències del món de l'art en aquells temps i els mons de l'art actual. Ara mateix, com quasi sempre, estic treballant en unes capetes de diferents artistes, com capetes complexes, amb una soprana, per exemple, i fotos con Josep. Bueno, Josep tinc a mà, clar, treballo més en ell. Però allí, per exemple, hi ha un cartell que és d'Ernst Volland, és un artista que jo també portava al Museu de Requena, abans la Nabucco també. També forma part una miqueta de la meva feina. Ara les exposicions a Eivissa també són edicions quasi tot meu. És, per exemple, aquesta capeta, que a baix se veu en el vídeo. Ara estic muntant la capeta. És amb el músic, el Bas Kaplan. I després aquí tenim l'edició. I són les fotografies de los gestos. És una edició de 12 només, molt limitada tot. I comença així, que hem vist a baix una miqueta el... I això se posa, com se diu, contra la paret. Se projecta contra la paret, en gran, i el Bas Kaplan està tocant en directe. No sé què... Això també forma part de la meva feina. Bueno, són 6 missatges de la inglesa Pauline Amos, 6 gestos i 6 de Josep, de diferents coses. Bueno, això és una cosa, que és l'últim que estic treballant per portar a Eivissa. I després aquí, això també portem a Eivissa a una altra exposició, també és de Josep. I a més és un tema molt eivissenc.
Bueno, aquí faig només, perquè és una editorial i només faig 2 exposicions a l'any i intento exposar només edicions. I clar, venen la gent de la Pobla, però també intento que venen gent de tot arreu, alemanys, anglesos, de Barcelona, de Madrid, on sigui, i poso en totes les edicions també la Pobla de Benifassa. Ara, per exemple, en el vídeo l'has vist a baix, que poso en cada fulla poso la Pobla de Benifassa. I així porto també el nom, la Pobla, fora. Sí. I això també és una cosa més complexa. Les artistes venen, els inglesos, la Pauline Ames ve, el Bas Kaplin ve, el Josep ve, i després també es posa unes serigrafies que jo també editava, d'un tal José Carlos Bonet Valribera, que era l'última exposició d'aquí. I així la cosa tiene de continuació. Sempre se fa alguna cosa amb les artistes que estava treballant o que estic continuant treballant. Jugueu en la música, en el so, en les paraules, en tot el que... Sí. Quan més complex, més divertit.